i morir deu-se deixar d'escriure. Joan Fuster. Visc dins els colors del fons del mar. Ara que ja no hi ets, carn d'infant feta pols. Per les dunes ferestes de la memòria puc veure't com un estrany. Estranger és el nom de cadascú, de la sa que no és estimar. I sempre quan escrivim en la nostra llengua, sempre consideren que en fi, que desafinem, que no se sap ben bé per què escrivim en aquesta llengua. Aleshores, a partir d'aquí vaig fer un poema que es diu Descerebrats, que és una mica com una mena de poema potser reivindicatiu, potser descriptiu. Descerebrats. Estem fragmentats, estem despistats, estem erosionats, estem desorientats, estem trencats, estem abandonats, estem desvertebrats, sent vertebrats, estem desencissats, estem malalts, estem desafinats, però hi som. Estem deixats a la mà de Déu, però en mans del diable quan et dic «Soc el cadàver del ressuscitat que encara voldria ser un cadàver i tot i la vocació de ser cadàver, sospiro per tu». Estem en democràcia, però no votem. Estem lluny de la societat, però som ben a dins. Estem fragmentats, però hi som. Ens diuen que som estranys, que no estem d'acord amb res, que som uns immadurs, que ens hem quedat en el passat, que no estem centrats i que ens hem aixecat amb el peu esquerre abans d'ensopegar i caure amb el peu dret. Potser som el passat perquè ens inventem la història, potser som rars perquè parlem diferent i tot això, segons a quina genteta, no li agrada gens, perquè ens voldrien inexistents com una tara que ha fugit, com un tumor que ha desaparegut. Així som els invisibles que no callen. Parlem en català, parlem en valencià, parlem en tortosí, parlem en xava, parlem en xapurreixat, parlem en mallorquí o parlem en fregatí. I farts de tothom som els que sempre diem el que no s'ha de dir, la inconveniència del bufó, som els que fem quedar malament el país, els que diem que no s'ha de fer país, som els que no vam voler pactar, som els que tenen la veu ronca, diuen però que no tenim res a dir. I quan parlen de nosaltres asseguren que som una colla de brètols, que argumentem amb rocades, que parlem en vers i passem de la lògica. Som els poetes catalans, com el ruc català, una espècie amb denominació d'origen. Hem pintat la lletra A a les parets enmig d'un cercle. Uns volien dir anarquia, uns altres simplement amor. No ens hem casat de repetir independència individual, esclar, que no es molesti ningú. Gràcies. Els poemes són curts. No en sé més. Aquest diu així: que balli l'ós la dansa del fuet. Els roures i els diables s'escapen d'un hivern de fades i follets que escupen puntes. Ep, noi, per quina música camines? De bat a bat les portes, camins fressats no seran mai camins de casa en porxo, sense horitzons al mar, gronxada al vent de cap de mà. Sacseja els teus fantasmes, recull els somnis, fuig. T'espera el goig dels peixos pescats de matinada. My poem called Jacket, about my jacket. Yeah. But I will read it in Arabic. Yeah. أنا وسترتي نخرج في نزهات شتائية. أعهد إليها بحفظ سجائري ولا نسأل أحدا عن الطريق. أحملها في يدي حين يختنق العالم، وأحيانا تقفز إلى كتفي كقطة حين يغلبها الشوق، فتعض على يدي بجيوبها وأبتسم مطمئنا. سترتي باهتة والشارع صاخب، ومع هذا تلح بالخروج، وحين أتدلل تدفعني بقوة فأحملها
ولا نكلم أحدا. سترتي تحب الشارع مثلي، ولا أعرف كيف ولدت هذه المحبة، ولا أذكر من أين جاءت هذه السترة. فقط حين أكره العالم أختفي في سترتي، فتمشي هي وحيدة لا تكلم أحدا. Mireu, jo vos xerraré d'un monstre que és Olà, que tothom que ha tingut a casa seva una cisterna, o ha tingut un ajup, o ha tingut un pou, normalment els seus pares havien informat de la seva existència. No sé si ho coneixeu, és la Maria Enganxa. La Maria Enganxa és una espècie de bruixa, una dona vella, que viu dins els pous, dins la cisterna, dins els sabrejos, viu dins tots. A més, i quan una bota i guaita, amb un llenço que té, amb un llarfi, el s'endú per avall. La veritat, l'existència de Maria Enganxa m'ha dubtada i m'ha salvat quan era petit de caure segurament dins moltes cisternes. A la cisterna, de vora la manxa que rega la llimonera olorosa, hi neda l'anguila més llaviscosa i mi guaita la Maria Enganxa. La Maria porta un ganxo de ferro, tot rovellat, en sa punxa encorcada, i em vigila tot el temps afamada, quan trec el poal per omplir el gerro. Espera ajaguda sota el mirall que tapa l'aigua obscura. El garfi untat de salivera profetitza el tall que m'arrossegarà el seu fred llit blau. Cosa ofegat, cerul i enamorat, seré de na Maria el mort esclau. Un poema muy cortito. ¿Sí? Bueno, lo voy a alargar. ¿Sí? Sí. ¿Y por qué quieres un poema largo? Yo tengo larguísimos. Yo tengo los larguísimos. ¿El tuyo es largo? A ver, enséñamelo. Ven, ven. Vale. Ven. Las rosas van con las rosas, el amor es el amor. Tu piel es mi sangre y el amor tu corazón. Yo también, ¿no? L'estel esclata de llum de plata, blava a l'estiu, vestó i la nit, en dolç insomni de la natura estaciada per l'infinit. Joana Oliveira. Hay otro. Porque como tengo, mira, mi poema es muy pequeñito, muy cortito. Tú ves, a ver. ¿Qué? Y el otro, el tuyo, tú dices que tienes. Sí, mira, tengo el otro, mira. Mira, tengo el otro. Uno nuevo, mira. Hace frío. El invierno está rabioso de nostalgia. En la cama tu olor me invita a la sombra. Por la ventana entra el aleteo de dos palomas que copulan. Mi mano se desliza segura debajo de las sábanas y atrapa aquella humedad que solo Rabat conoce el secreto. Esta mañana creo en Dios. Esta mañana creo en mí. El placer existe. Jo havia dit que el vols llegiria, però jo m'aprec que avui hauríem de callar més i escoltar més, perquè els poetes avui, de veres, sou molt de valtros per el que he pogut sentir fins ara. Supos que tots heu anat d'excursió, jo vos llegiré un poema molt curtet que parla d'una excursió. D'un moment molt especial d'una excursió, que és el moment que s'acaba. Jo quan te diu, on em pugen el cotxe que s'ha acabat, aquest moment que totes les excursions el tenen, un poema molt curtet d'excursions. El vellut dels ametlons, la dolça fredor dels llavis, seran presents a les fotos amb els anorocs de plàstic? L'illa calla en núvols,
torna com una nafra de blava. Llums de cotxes en filera per la carretera avancen. Moltes gràcies. Un poco más largo que mis amigos. Y le voy a leer primero en español y después en hebreo. Se llama A caballos. Y vendrán corriendo, cabalgando, caballos azules, negros y grises, caballos olvidados, caballos de todos los siglos, vendrán a aplastar cuanto vean, todo, hombres, mujeres y niños, y burros y zorros y perros y gatos, vendrán más y más caballos, y nadie podrá pararlos, ni bombas atómicas, ni gases, ni química, ni virus. Serán los caballos más fuertes que existieron, caballos que recuerdan todas las injusticias hechas y por hacer. Y el hombre se preguntará, ¿por qué en mi tiempo? ¿Por qué mi casa? ¿Por qué mi familia y mis hijos? Y nadie podrá responder. Los caballos azules, los caballos celestes, esos serán los peores. Acabarán con inmuebles de 200 pisos, destruirán tanques y aviones, soplando sobre ellos, y el presidente calmará, y los especialistas analizarán, y los televisores hablarán, pero nada ayudará. Vendrán más y más caballos, de ningún lado, caballos que aparecen de pronto enfrente de gente andando por las calles, y tú en la cama me mirarás desesperada, esperando mi rescate, te miraré y de pronto me convertiré en caballo rojo. Para que se pregunte cuándo se escribió este poema, le escribí en 1998. Se publicó ese año, la primera publicación fue ese año. Ahora le leo en hebreo. Susim. Ve'em yavou ratzim ratzim, doharim doharim, susim, aforim, shchorim, kchulim, susim mikol hameot yavou, כדי למחוץ כל מה שהם רואים, נשים, גברים וילדים, חמורים, שועלים, כלבים, חתולים, יבואו גם יבואו, סוסים ועוד סוסים, ואיש לא יוכל לעצור אותם, לא פצצות אטום, לא גזים, לא כימיקלים ולא וירוסים. הם יהיו הסוסים החזקים ביותר שהיו אי פעם, סוסים שזוכרים את כל העוולות שנעשו ויעשו, והאדם ישאל, למה בתקופתי? למה בביתי? למה משפחתי וילדיי? ואיש לא יוכל לענות. הסוסים הכחולים, השמימיים, אלה יהיו הגרועים ביותר, והם ישמידו בניינים בני 200 קומות, ישמידו טנקים ומטוסים, יפרקו אותם לחתיכות, והנשיא ירגיע, והמומחים ינתחו, והטלוויזיות ידברו, אך דבר לא יעזור. עוד ועוד סוסים יבואו משום מקום, סוסים יופיעו לפתע פתאום, מול האנשים ההולכים ברחובות, ואת במיטה תתבונני בי מיואשת, מצפה להצלתי, הביט פח ולפתע אהפך לסוס אדום. Gracias. Llegiré un petit poema sobre un gran paisatge, un paisatge de la Provença, de França. El poema es diu A les camps. Plovia sobre les tombes buides, aquella primavera de Provença. La mirada sobre la geometria dels absents, en el silenci escoltàvem la veu dels nostres morts i ens esveràvem. Aquell mot que s'avançà al davant dels mots embullat de pervinca i de tristesa. El poeta a la guait de l'èter, dels mots dels homes mai no compresos. Aquell que, temorós del sentit, tant s'estimava la remor de les coses. Dia a dia, tornem als grocs i grisos de Provença, enamorats de l'aigua, del riu del temps sobre les tombes buides, i els crits dels vius emmudeixen el goig d'aquesta vall silenciosa. En rus, primer en original, en rus, i després en traducció al català que jo mateixa he fet. Doncs en рус fa així. Я люблю человека, живущего далеко, но не жжет его одиночество и разлука. С ним болтает пушное облако над рекой и высокие арки римского акведука. Золотая горит мимоза в его саду. В его комнате оживает одна гравюра, и он подчует персонажа ее орду.
Его имя стоит в посланиях Эпикура на билете в парижский пригород раз в году, на открытке, летящей ночью из Сингапура. Иногда проникает музыка в его сны, а порой незаметно Бог ему дышит в спину. Его щеки как будто в пене морской волны, когда он по утрам намыливает щетину. Я люблю его сквозь границы чужой страны, сквозь огромного расстояния слепую льдину, так как радуга вырастает во всю длину nebosvoda, no vidno только лишь половину. I en català... Estimo un home que viu molt lluny de mi, no se sent sol al món, ni té cabòries. Parla amb un núvol d'or sobre el seu camí i un aqüeducte antic li explica històries. A la seva cambra té un gravat al mur amb cavallers i ell el serveix cervesa. Al seu jardí hi ha una acàcia encesa. Té un nom que surt en les cartes d'Epicur, en el bitllet a una ciutat francesa i en una postal que ve de Singapur. A estones li sembla que Déu l'empaita. Els seus somnis són críptics i musicals. La seva cara, si al matí s'afaita, es cobreix d'escuma de mar amb corals. L'estimo a través de la il·limitada superfície d'espai i del temps gelat, com l'arc iris creix per tota l'amplada del cel i se'n veu només una meitat. Bona tarda. بالصعب الليل منكم ويدير الشيخ منكم وتكون طيرة بعيدة وتكون وحيدة حداه وعلى بريكة ويد واحد. صعب الليل منكم ويدير الشيخ منكم وتكون طيرة بعيدة وتكون وحيدة حدا على بريكة ويد واحد على بريكة ويد واحد. ربي يا ربي تقليب المشيان نمشيو كاملين الغزال. صعب الليل منكم ويدير الشيخ منكم وتكون طيرة بعيدة وتكون وحيدة حدا على بريكة ويد واحد على بريكة ويد واحد. ربي يا ربي تقليب المشيان نمشيو كاملين الغزال. Je ne sais pas si on comprend. Es un poema con bicicleta. Comprends? Bicicleta? Comprenez? Non. Ce sont des phrases sur la bicyclette. Je pense en roulant. Pense mentre vaig pédalejant. On dit pédalejant? Mon vélo rouge, antivol noir. La meva bicicletta vermella, antirobatori negra. Je surveille mon vélo. Vigile la meva bicicletta. Je pense pouvoir rouler sans penser. Pense poder pedalejar sense pensar. Mon vélo est une supra-chose. La meva bicicleta es una supracosa. La pensée abdominale gagne. El pensament abdominal ganya. Merci, gràcies. Vols que va tu diguent un poema? Vine, vinga, digues un dels teus poemes, aquí. I que verem amb ell. Mos tancarà el festival, ell que és té molta de carn de poeta. Vinga, a prop del micro. Ramat d'estrelles, ramat del vent, i jo i només un pastor. Gràcies, moltes gràcies. S'aclanxen tots amb entén, si haguéssiu vist